Recordem, deixant fora de la convocatòria amb Pochettino a Kameni. Per tant, ha jugat Christian. I aquest és el xut d'Osvaldo, el primer avís d'Osvaldo. Aquí surt Luis García, però qui ha xutat ha estat Osvaldo. Aquesta canonada des de la zona de tres quarts i la pilota fora per ben poc. I després aquesta pilota de Javi Márquez, magnífica, sobre Callejón, trencant per la banda esquerra, ha sortit Ustari i ha evitat el primer gol de l'Espanyol. Era la rematada de José Callejón, que ha acabat tenint un paper destacadíssim en el partit d'avui. Més ocasions per l'Espanyol, aquestes d'Osvaldo, una bona pressió de l'atac espanyolista. Osvaldo ha rebut la pilota, tenia sol un jugador, ha preferit jugar ell i ha fallat. Doncs aquí ha estat Luis García, que veu molt bé aquesta entrada a l'àrea de Verdú i Osvaldo. Osvaldo també protagonista, que s'ha enfadat, perquè aquí ho veiem, Verdú venia a la carrera i li treu aquesta possible rematada. Pochettino donava indicacions contínuament als seus homes corregint les seves posicions. I aquí una possible polèmica dins l'àrea, Osvaldo, que s'entrava i trobava en el seu camí a Boateng. Després veurem repetida aquesta acció, era penal, no era penal, després ens detindrem. Avui no hi ha hagut grans jugades polèmiques, cap. Osvaldo l'ha reclamat, però queda clar que era bastant involuntàries les mans de Boateng. I aquest és el xut de Javi Márquez. Gran xut, eh? Té una esquerra poderosa i no s'ho pensa quan rep la pilota. En aquest cas l'ha rebut a la frontal i ha posat a prova Ustari, que ha rebutjat la pilota. I aquí ha robat la pilota Joan Verdú per engegar el que seria el primer gol de l'Espanyol. Pilota a l'espai magnífica per José Callejón. Callejón de primera, són tres tocs, eh? Aquí la tenim. Joan Verdú, José Callejón tal com li ve. I la pilota porta buida. Avui l'Espanyol ha marcat dos gols a porta buida gràcies a Callejón. Aquest és el primer d'Osvaldo, cobra. El capítol golejador de l'Espanyol aquesta temporada 2010-2011, que ha començat amb força. Gran assistència aquesta, la de Callejón. Més oportunitats, precisament arribava l'Espanyol bé a porteria després d'aquest gol, se sentia còmode, aquestes alegries d'aquesta gran pinya. Fixa't com Osvaldo felicita Callejón. I precisament Callejón deia que era qui conduïa aquest atac. Arribava fins a la ratlla de fons i el seu xut massa creuat ha arribat a les mans d'Ustari. Faltava el golet de Calle, eh? No arribava, però ha tingut una bona oportunitat com aquesta. Mira, aquesta passada al forat, a qui t'ha recordat? Home, aquesta passada és molt de la penya. És molt de la penya, que sí? L'ha fet Joan Verdú. Doncs no arribava bé a definir aquí Callejón, però li perdonem. Una gran primera part de l'Espanyol. Per cert, Sergio, tu avui estaves al camp perquè t'hem buscat amb les càmeres i no t'hem trobat. Però hi eres? Sí, sí, que estava. Estava con mi familia, que ha venido a ver el partido, estaba en la grada. Doncs dos preguntes obligades. La primera, si t'ha agradat el camp. Sí, el otro día que estuve en el entrenamiento del jueves, la verdad que es un campo muy bonito, que bueno, de los de primera creo que es el que más bonito que hay. Y la verdad que ya tengo ganas de poder estar ahí y jugar. De catar el campo. I després la segona pregunta és què t'ha semblat l'Espanyol aquesta primera part? Bien, creo que han estado todo el partido, bueno, la primera parte han jugado muy bien, han estado muy bien puestos en el campo y la verdad que no han dejado respirar mucho al Getafe, que creo que eso es importante porque ellos tienen grandes jugadores que no hay que dejarles jugar. Clar, era l'assignatura pendent al Getafe aquesta temporada, eh? Deia que havia hagut una jugada polèmica i era aquelles possibles mans de Boateng dins l'àrea. Tornem a veure aquesta jugada perquè, clar, havíem de buscar alguna excusa perquè ens xiulessin un penal. La temporada passada va acabar sense cap penal. No ens van xiular cap penal. Ni un penal. Tota la temporada, ni una. Aquí tampoc ha estat perquè tu has vist amb bon criteri que era involuntari, no? Es llançava el jugador i no era penal, no, Sergio? No creo, porque él se tira y le da sin querer, o sea que no creo que sea penalti. Doncs esperem que en una propera ocasió, que sí que ho mereixi, xiulin aquest penal com correspon. Home, aquest any, a veure si xiulen algun penal. No sé qui el xutarà, suposo que Osvaldo, que és el davanter centre de l'Espanyol i que ja l'hem vist xutar alguns penals i ho fa molt bé. Hem de veure el primer gol una vegada més, perquè és el primer gol, repetim, de la temporada 2010-2011 de l'Espanyol, i l'ha fet Osvaldo. Primer, aquesta pressió boníssima de Joan Verdú al cercle central amb Boateng. Cos contra cos, s'emporta la pilota i després la jugada ja l'hem vist. Fantàstica, una contra perfecta amb Callejón. I el gol d'Osvaldo, el primer de la temporada. Com fer un gol en tres tocs. I Sergio García, la veritat és que aquest any, clar, vostè arriba a l'Espanyol i de sobte es troba que els jugadors de l'Espanyol, els jugadors d'atac, fan un partit d'Callejón, Luis García, Verdú, Osvaldo. Hi haurà competència, és a dir, no té lloc garantit encara Sergio García. No, yo he venido a ser uno más, a competir, y eso es bonito, que los compañeros lo hagan como lo han hecho hoy. Y bueno, eso quiere decir que tendré que apretar mucho más para intentar jugar. Sí, sí.
Doncs també repassem imatges d'aquesta segona part, perquè l'Espanyol ha sortit també endollat en aquest segon temps. Ho hem pogut comprovar des del primer minut. Comencem aquest resum amb una imatge tendra de la graderia, un absent avui a la porteria de Kameni. Doncs mira, tenia una altra feina de donar de menjar al seu fill petit, que sembla que no volia menjar aquest iogurt. I d'aquesta imatge tendra, les primeres oportunitats del partit, aquest córner que treia Luis García, cap jugador de l'Espanyol podia rematar en condicions. També ha provat de xutar en aquesta oportunitat Javi Márquez, que ho provava des de lluny, no renuncia, com dèiem, al del planter, a aprofitar aquesta...